I a la Salzadella, al Baix Maestrat, s'han volcat este cap de setmana en el seu producte estrella, la cirera. La fira dedicada a esta fruita ofereix nombroses activitats gastronòmiques per a donar a conèixer un dels principals motors econòmics d'este municipi de l'interior. Caramelitzades amb pols de xocolata o en el tradicional bescuit. Estem al concurs Més 2 de Castelló. Es busquen les millors postres fetes amb cirera de la Salzadella. Se presta mucho para trabajar porque el sabor ya, inclusive yo en el postre la puse sin trabajar, la cereza la puse natural. Cuiners i aficionats a la reposteria han hagut d'inventar receptes creatives amb què sorprendre el jurat. Cremes, han fet uns culís i hem donat una miqueta de potencial a tot el producte. La cirera torna a ser la protagonista de la fira que des de fa 11 anys celebra este municipi amb cuina en directe, menús als restaurants o venda directa. Es poden derivar molts productes com són la mermelà, les cremes, el licor i enguany que han fet com a novetat la ginebra de cirera. 25 varietats que les famílies productores cullen a mai que enguany han produït 300.000 quilos. Acollim molta gent de fora i tal i sempre busques gent del poble, estrangers. Por buscar la calidad y el sabor también, que es el único. És molt dureta i és molt dolceta i és molt bona. Un producte en marca de qualitat que es distribueix fresc cada dia, principalment als mercats nacionals.